Las barbas y los bigotis han estat aquest dissabte el denominador comú a la Garriga. La plaça de Can Dac s'ha transformat en una barberia al carrer. El motiu, col·laborar amb els actes del Movember, l'esdeveniment anual per conscienciar sobre temes de salut de l'home. És una associació, un moviment, un acte, i bueno, el criteri, el que s'ha de fer, és afaitar la gent, per això estem nosaltres, com a barbers, afaitar la gent menys el bigoti. Es deixar-se el bigoti, es algo que fa més varonil, fa més macho, ¿no? Llavors, bueno, és aquest l'acte per recaudar diners. L'espuma d'afaitar, les navalles i les estisores han estat les armes del barber Bertran per lluitar contra algunes de les malalties pròpies dels homes, com el càncer de pròstata o testicles. En el Movember de la Garriga s'ha proposat també moure el cos. Durant tot el dia la gent ha ballat per conscienciar dels riscos de la inactivitat física. Desenes de participants s'han sumat a aquestes iniciatives. Alguns, fins i tot, han dit adeu a una barba de més de 30 anys. Per col·laborar una mica, perquè el que és la pròstata i tot això ens afecta bastant a tots els homes. Feia almenys uns 30 anys que no m'afaitava la barba. Fa 40 i pico que la porto. Vull dir que he sigut per això, per vindre a col·laborar i canviar una mica de look. Ja aquí som posats. Per tal de cridar l'atenció sobre aquests problemes masculins, problemes, enfermetats masculines, i trobo que és una manera de cridar l'atenció molt maca. I de fet a mi m'agradaria que això durés tot l'any, perquè això de venir a afaitar-te és brutal. El Movember té el seu origen a Austràlia, a l'any 2003. Un grup de joves de Melbourne van tenir la idea de deixar-se créixer el bigoti per donar suport a un amic afectat de càncer de pròstata.